avui és 1 de gener de 2025, esteu a la 74a edició del Descens Infantil de la Molina. Jo sóc l'Abel, ell és en Tom, i és el segon any que participem, i el germà gran ja ha fet els 6 anys anteriors i aquest any ha fet d'obridor. Llavors és cultura familiar. Vull guanyar. Des que va néixer que hem fet aquesta cursa, oi que sí, carinyo? L'únic que eren tan petitons que no ens en recordem, i aquest any sí que ja ens en recordem. I ara estem aprenent a baixar solets, però necessitem una mica d'ajuda encara. Cursa infantil a la Molina. Som-hi, som-hi! Ui! Vinga! Nosaltres cada any venim, és tradició del dia 1, des de que el més petit del 2015 va córrer aquí amb un mes i mig, i continuem. Ara el tenim d'animaló i tenim a la petita corrent, així que és una tradició del dia 1 i ens encanta.